És una de les targetes tipus rasca-rasca que els comerciants de Bigues i Riells del FAI reparteixen aquests dies entre els seus clients. Es tracta de la campanya Guanya i Guanya, que l'Ajuntament ha organitzat per segon any consecutiu i a la que s'han adherit fins a una trentena de comerços. Els premis van dels 20 als 100 euros, que es poden bescanviar als establiments adherits fins al 3 de desembre. Aquesta campanya la vam engegar l'any passat, va agradar molt, la veritat, perquè bueno, el cas és que va tenir molt èxit, i aquest any l'hem repetit i amb un petit afegit que hem millorat, que és que les targetes no premiades entren a participar a un sorteig. Un sorteig que tindrà lloc el 16 de desembre durant la Fira de Santa Llúcia i en què la persona guanyadora s'emportarà un àpat per a dues persones a un establiment del municipi valorat en 70 euros. Les targetes estaran disponibles als comerços adherits fins al 26 de novembre o fins a esgotar existències, com ha passat a la gasolinera del poble. Bueno, el primer dia ja es van acabar totes, van donar quatre premis de seguida, perquè clar, aquí passa molta gent, i es va esgastar el primer dia, tot. A les 7 de la tarda ja no teníem cap. La vam fer l'any passat molt bé i bueno, estàvem molt contents. Clar, el que li havia tocat, hem donat un premi de 100, dos de 30 i un de 20. La campanya Guanya i Guanya es diu així perquè comprar Bigues i Riells del FAI sempre té premi, ja que fomentar el comerç local enriqueix tant el municipi com els veïns.